Benvinguts un dia més a la cuina del cap de setmana a Ràdio 4. Artiteca, que bo! Hola, què tal, cuiners i cuineres del cap de setmana? Benvinguts a l'Artiteca. Que la Universitat de casa nostra s'hagi posicionat activament al costat de les ciències gastronòmiques i dels professionals de la restauració i la indústria alimentària gastronòmica és motiu de sobres com per donar-li tractament exclusiu avui a l'Artiteca. El moment que viu la cuina i la gastronomia a casa nostra bé es mereix donar-li sortida acadèmica al nivell que es mereix i donar també cabuda a projectes que sumin, que aportin col·laboració entre institucions i professionals, que aprofitin les virtuts del sistema del sector i que facin que tothom se senti protagonista del projecte gastronòmic de Catalunya. És per això que avui hem volgut convidar a l'Artiteca dos persones que ens podran informar i posar al dia del nou grau interuniversitari de Ciències Gastronòmiques i Culinàries. Avui ens dedicarem a ampliar i conèixer més de prop la notícia que us avançàvem ja fa mesos i que l'hem anat seguint amb interès. Roser Romero del Castillo, de l'UPC, i Vinyet Capdet, del CET de la Universitat de Barcelona, ens acompanyaran durant aquesta estona de cuina del dissabte per parlar de cuina, precisament des del punt de vista més acadèmic. Com sempre, també conèixer l'actualitat del que ens envolta a nivell gastronòmic a casa nostra. Com sempre, també, cada setmana un capítol, un espai per cuinar, el verb a foc lent. Uns moments esperem avui plens de producte acadèmic. Passeu i gaudiu amb nosaltres de l'art i de la teca. Tanquem la carta i comencem. Què tal, Isma Prados, com anem? Fantàstic, i vos? Molt bé, molt aquesta bé. Setmana triomfant, eh? T'haig de dir que vaig estar en una gala. Vaig sí. estar conduint una gala, en aquest cas. Sí, conduint. Sí. Què tal se sent quan condueix una gala d'aquestes característiques on hi ha tanta gent i, a més, tots pendents de veure què tal el producte, què tal... Doncs jo, mira, jo sempre vinculo, igual que el Messi, quan llença un penalti al final de Copa del Món, no? Vull dir que sí, no pensis. No és valentia, és inconsciència. És inconsciència. Ni molt menys. Millor no pensar. Sí, sí. Però bé, molt bé, molt bé, molt bé, perquè, de fet, i per això t'ho introduïa, la setmana anterior, el dia 7, havíem estat fent la... És una mica liós, eh? És com allò, la tieta que va en aquella... No, sí. Però havíem estat fent la presentació per premsa d'aquesta gala, del Premi Mercè Sala de Factor Humà, a, precisament, al CET. Sí. Al CET UB, sí. En el qual vaig fer unes pràctiques amb estudiants i tal, i vaig poder veure quin caliu que respirava respecte a aquesta titulació, i la veritat és que hi ha certa expectació, expectació, diria. Expectació, sí, emoció, eh? Sí, sí. Sempre que fas una passa al buit, oi? Una passa en el futur. Uh-huh. Jo moltes vegades diria que la gent ens diferenciem precisament per això, no? Per tenir la capacitat de fer una passa al buit o no, no? Al CET vam estar també fa un any, me'n recordo. Sí. Presentat també un altre projecte, o de fet ja vas estar cuinant fins i tot allà. Sí, sí. Vas diverses uh-huh. vegades. Molt bé. Doncs avui, precisament, i ja que parlàvem d'aquest grau universitari, és el primer grau interuniversitari entre la UB i la UPC de Ciències Culinàries i Gastronòmiques de l'Estat espanyol, liderat per aquestes dues universitats públiques. Això no deixa de ser una novetat, perquè que les institucions públiques en aquest sentit es posicionin directament i vagin enfocades a aquest grau, doncs és fantàstic, i neix aquesta unió precisament sí. amb la intenció de donar-li cabuda a aquesta demanda que hi ha. Jo gairebé no me'n recordo, no? Però tu fixa't en l'any 82, no? Quan es va començar la reconversió industrial del govern de Felipe González, no? I van començar les formacions professionals per en aquell moment dotar la indústria incipient, no? I una modernització del sector industrial que aleshores va portar moltíssima gent a fer FP de mecànica, d'electricitat, d'electrònica, etcètera, etcètera, no? Això avui dia, fa uns anys, ens hi hem trobat també amb la FP a nivell de formació en el sector que troncava en la nostra economia està tirant d'una manera més potent, que és el sector agroalimentari, la seva arribada a nivell de serveis, a nivell de formació, i totes les formacions col·laterals i les investigacions que fa falta per dur això a terme, no? Des d'aquest punt de vista, només al cap d'uns anys ens trobem al davant de que hi ha no només voluntat de dotar el sector de professionals com Déu mana per les cuines, sinó també per la direcció i la gestió dels negocis que es munten al respecte, no? Quants... I que no siguin mons a part. Exacte, perquè quantes vegades s'ha entès que per un cuiner la
diguéssim, la promoció natural era ser restaurador i tenir un petit restaurant, i descobreix al cap del temps que està fent una feina totalment diferent per la qual va començar a estudiar. Mm-hmm. Ostres, com és que faig de gestor, faig de part de l'equip i he perdut la faceta de cuiner? Com és això? Clar. Per què em passa això? O fas de gestor, no? O fas de cuiner, o fas un grau com aquest que avui... Et prepares, et prepares, simplement et prepares. Et prepares o apareix aquesta nova possibilitat acadèmica, eh? La Roser Romero és del Castillo, és membre del Departament d'Enginyeria Agroalimentària i Biotecnologia del Parc Mediterrani de la Tecnologia, precisament, de Castelldefels. D'allà ve avui, i avui ens acompanya. Benvinguda. Bon dia. Bon dia i bona hora. També està amb nosaltres la Vinyet Capdet, que és del CET, de la Universitat de Barcelona. En aquest sentit, sí que us vau veure l'altre dia amb l'ISMA, em sembla, no? Sí, tant, que ens vam veure, no? Ja. Bon dia, també. Molt bé. Escolteu, com valoreu des del vostre punt de vista, des de la UPC i des del CET i la Universitat de Barcelona, aquest nou grau interuniversitari? Primera pregunta clàssica, no?, perquè contextualitzem. Sí. Exacte. Bé, començo jo. Sí, Roser, sí. Tu mateixa. Nosaltres què hem de dir? Si som promotors i estem molt, molt implicades en tot aquest procés, tenim molta il·lusió, pensem que calia ordenar... És que al voltant de la cuina hi ha molt coneixement i agafa molts sectors, tant perquè també dintre del grau, bueno, ara al llarg del programa anirà sortint continguts, però jo vinc del... La meva part és la de l'agricultura, la de la producció dels productes de la cuina, però també hi ha tota una part d'història, sociologia, a part de la química, la bioquímica, la higiene, etcètera, etcètera. Uh-huh. Ordenar tots aquests continguts al voltant d'un eix, que és la cuina, és molt interessant. Bueno, el grau propiciarà tot això. Uh-huh. Uh-huh. M'imagino les converses que es tenien prèviament a la, sí, a la creació del contingut, precisament, per donar forma i que no quedés res fora, no? Vinyet, des del teu punt de vista, com valores aquest grau? Bueno, també, evidentment, estem il·lusionats en el nou projecte. És un repte molt alt, i una de les coses que creiem que és importantíssim és posar la cuina a la ciència, no? I que el grau es digui grau en ciències culinàries i gastronòmiques, això diu molt, això és molt, això és un pas molt alt, val? I a més, crec que això pot fer enriquir el que és tota la formació culinària, evidentment, que és molt important endreçar els continguts d'una ordre que ja hi són a la formació professional, que no sembla ara que comencem de zero no, a fer formació en cuina, que la cuina hi és, però sí que és cert que elevar, doncs, els estudis de cuina en l'àmbit universitari amb els fonaments universitaris, això pot posicionar molt amb uns perfils professionals de sortida que ara mateix no es donen i s'han de complementar amb altres estudis. Clar, perquè durant uns anys també hem vist com els xefs puntals d'aquests països, no?, han anat d'alguna manera desenvolupant colze a colze amb departaments específics d'universitats o d'agències que no eren universitàries però que també s'hi dedicaven, creant tot com ho diria, tot una jurisprudència, no?, tot unes matèries que efectivament s'han constatat en laboratori, s'han elaborat directament els informes que les acrediten, i clar, tot això s'hi havia de fer alguna cosa, també, no? Estic parlant, per exemple, del diccionari de lèxic que va fer en el seu moment el Bulli a través de la Fundació Alícia. Estic parlant, doncs, diversos textos que en les biblioteques dels cuiners professionals, que d'alguna manera estan obligats i són responsables de processos d'alimentació de molta gent, i són, sens dubte, no? És a dir, textos de l'Herbetis, del Harold McGee, de tota una sèrie de gent que han entrat, no? Aleshores, com heu triat, finalment, el que havia de... troncalment de tot aquest coneixement desenvolupat, a què havíem de donar-li aquesta estatura d'ensenyança universitària? Aviam, la cuina i la gastronomia ha evolucionat moltíssim i requerien uns professionals amb una mica més de formació acadèmica més alta, de més nivell, perquè els mateixos cuiners de prestigi, doncs, i en reunions que hem tingut de treball, doncs, amb en Joan Roca i d'altres cuiners, una mica els que buscaven ells és aquest recolzament. Evidentment, nosaltres amb aquest grau no suplirem a cap científic perquè no ho podrem fer. No són uns estudis de dir és que el químic tindrà el seu paper i que pot recolzar perfectament la part culinària i ho serà. Però sí que aquest perfil de sortida, doncs, tindrà les bases i els fonaments d'aquest àmbit, no? Serà clar, capaç d'entendre el que no enteníem ara i havien de treballar més colze a colze. Igual el mateix Ferran Adrià amb el Pere Castells quan va fer el Bulli Taller, o d'altres cuiners amb altres científics i amb altres universitats que han buscat aquest suport. I no només la part científica, perquè de vegades parlem d'alta cuina
i parlem de cuina d'avantguarda i va de seguida la part de ciència, no? La ciència i la ciència, perquè és veritat, és el que atrau més, no? Però hi ha una altra part molt important, importantíssima, de molts negocis que no han funcionat bé perquè mancava formació en gestió i la part econòmica, que tu abans ho deies, no? Uh-huh. Una mica vaig a fer de gestor d'aquest petit restaurant. I aquest coneixement també és molt important. Sí. Vull dir que no és només la part científica, la part de coneixement de producte, la part cultural, la part d'història, la part d'antropologia, la part de mil coses que tocaran, que evidentment que tot això és el que farà i formarà un bon professional, però jo crec que és interessant saber quin perfil de sortida hi ha actualment i quin és el que demana actualment les empreses, no? El sector. Uh-huh. Sí. Què demana? I cada cop demana un perfil més ben preparat i que sigui capaç de crear, dirigir, executar un projecte culinari gastronòmic. Això és una mica, que a més a més, en funció, no? dels paràmetres que es donen en cada manifestació diferent d'aquest ofici, no? És a dir, cada restaurant té uns paràmetres de funcionament que el fan únic i que s'ha de fer una enginyeria, per dir-ho d'alguna manera, comptable, acorda amb número de taules, respecte a gent que hi ha a la cuina, respecte a despeses fixes de personal, respecte... I al final, moltes vegades, quan vas veient diferents negocis, te'n dones compte de que no hi ha una veritat absoluta, sinó que sempre estàs aprenent noves coses que introdueixes en aquest estudi, no? És a dir, quan els cuiners comencen a fer un escandall abans de tocar el primer ingredient per fer una recepta? No, aviam, jo crec que tot té el seu pas, han d'anar pas a pas, han de conèixer, però sí que és cert, doncs, que cada empresa, evidentment, és diferent, però que si hi ha uns fonaments empresarials, sí, serveixen per totes les empreses. Uh-huh. I si hi ha uns processos a dur a terme, aquests processos els pots estandarditzar o adaptar-los en qualsevol empresa, de més petita a més gran. O sigui, però el que sí que és cert és el sector, per això les mencions, no? Que suposo més endavant, doncs parlarem una mica de quines són les especialitats, i no és el mateix cuinar per 15.000 persones, uh-huh, o 10.000 o 1.000 persones amb un tipus d'oferta gastronòmica, amb un tipus de marge, uh-huh, econòmic, que cuinar el millor producte per 40 comensals en el millor restaurant d'alta cuina. O sigui, uh-huh, és una altra cosa, però al final tu sí que fas un procés de treball a nivell de gestió que el pots dur a terme en un lloc com l'altre, depenent una mica de l'enfoc que li vulguis donar, però les bases, clar, han de ser, o les bases a nivell culturals les pots aplicar a qualsevol tipus d'oferta, o si més no, també el que pots fer és crear una oferta gastronòmica destinada al públic que vas, no? I millorar fins i tot l'oferta que hi ha, clar, en altres àmbits, que jo crec que també és un món molt interessant, com són les col·lectivitats, no? Que hi ha molt a fer. Sí, eh? Vull dir que sí, això, sí, jo crec que aquí hem de parar fort per posar el nostre granet de sorra en ser una mica la part de creativitat, aplicar-la en aquest gran sector. Uh-huh. Fem una miqueta més també d'arqueologia i potser la Roser també ens pot ajudar. A mi m'ha semblat sentir en algun moment que a tu et va fer molta il·lusió que es creés aquest grau. No sé si es demanava crits i si va ser una cosa conjunta entre les universitats, entre els campus implicats, que us veu anar reunint i focalitzant precisament fins a crear aquesta idea que es pugui materialitzar. Parla'ns des de quan s'està gestant aquesta idea. Bé, des de quan s'està gestant amb els actors actuals, no fa molt. Deu fer un parell d'anys, com a molt, o com un any i mig, no? Sí, bueno, 2 o 3 anys. O sigui, ja posar-se a la feina de dir, anem a fer-ho. Però, per exemple, la directora de l'escola, que ha sigut un motor molt important, i jo, que hem compartit assignatura, parlàvem molt, i inclús parlàvem de fer una assignatura de cuina optativa pels nostres estudiants. Bueno, a mi és que m'agrada molt la cuina, de sempre, sí. I clar, sempre he volgut estar tirant cap a aquesta banda. I, o sigui, tu des de Castelldefels ja demanaves a crits. Sí, no? Abans, quan estàvem al carrer Urgell, perquè l'escola està, sí, a Castelldefels des, sí, de 2005. Sí. I jo recordo converses allà a l'escola industrial amb la Lourdes Reig, de dir com ho podríem fer, muntem una assignatura de cuina relacionada amb els productes de l'agricultura, etcètera. Vull dir que era una cosa que estava com en l'ambient, i en un moment donat s'han ajuntat persones, i també la qüestió política, no?, ha propiciat, no?, que una voluntat política de que això es portés a terme. Que es portés a terme, no? Mm. I tota la connexió i coordinació, suposo que en aquest sentit és complicat, també, no? Bé, sí, però... aviam, sí. Però no hi ha res, no hi ha... impossible. Però quan es tenen ganes de fer les coses... No, i a més, jo crec que el punt de l'interuniversitari, evidentment, és més fàcil fer-ho d'una sola universitat, més senzill, però això no vol dir que no sigui millor.
Val? Perquè si realment hi ha l'expertesa en cada una d'aquestes, l'alumne sortirà molt beneficiat, no és el mateix. Això és com quan nosaltres, doncs, a formació professional fas una xerrada d'aviram, si portes a la persona ja que estima o coneix el que transmet aquella persona i el que coneix, no, encara que tu t'hi preparis la classe, no la pots fer igual. Clar. Aquí, una mica el mateix, l'àmbit d'expertesa de cadascun de nosaltres farà que sigui més rica i més bona la formació. Uh-huh. La complicació a nivell de coordinació acadèmica, de negociacions, de reunions, això no ha d'afectar el resultat. O sigui, no hem de perdre el resultat de vista i, evidentment, en sortirem bé perquè, de moment, tenim un molt bon equip. Realment, som tres responsables acadèmics, un per cada universitat, el doctor Boatella, que havia de venir avui però no ha pogut. Exacte, ha estat fora, i la Roser i jo, no? I cada un en el seu àmbit, no? I representa una mica el campus de l'alimentació i tota la part més científica, doncs el doctor Boatella, la Roser en el cas tot el tema agroalimentari, tot el tema de productes, i nosaltres en la part tècnica i tecnologia culinària i la part de gestió, la part econòmica. La tortilla de patata afinaba y ponía a punto una guitarra ayudada por el palmeo rítmico de la aceituna sin hueso. ¡Mira! ¡Ale! ¡Mira que gira! ¡Mira la tortilla! ¡Redonda de cebolla! ¡Cómo! ¡Que ha sido el chorizo! ¡Vamos toda por él! ¡Chorizo, ven aquí que era un canalla y un sinvergüenza! La armeja tenía montado un sipisape de muy padre y señor mío porque a una de ellas le habían robado su collar de cebolla. Todas acusaban al chorizo. ¡Chorizo, canalla, que yo no he sido! ¡Hostia, que yo no he sido! Porque me llame chorizo tengo que ser yo. ¡Vaya cruz que llevo con el nombre! ¡Que vamos! Artiteca, dissabtes de 12 a 1 del migdia amb Andreu Vinyes i Isma Prados. Des de dijous passat i fins al 25 de maig, l'associació Tàrraco a Taula ofereix unes jornades gastronòmiques per degustar els sabors de l'antiga Roma en el marc del Festival Romà de Tarragona. 19 restaurants i establiments de la ciutat han recuperat i actualitzat les receptes de plats romans extretes de textos de l'època. I, a més, s'han organitzat diverses activitats al voltant de la gastronomia de la Roma imperial. Avui, des de les 12, els restauradors participants preparen als Jardins del Camp de Mart un assortiment de tapes basades en receptes romanes. I durant tot el dia, a la taverna Pistòria es faran xerrades i demostracions sobre els flaquers romans i els diferents tipus de pa que elaboraven. Els fogons dels restaurants de Kilòmetre Zero Slow Food homenatgen l'escriptor i periodista Manuel Vázquez Montalbán. Cadascun dels 32 establiments participants reproduiran o reinterpretaran els plats que apareixien al llibre Les Recetes de Carballo, on hi ha recollides les millors receptes del personatge literari creat per l'escriptor. Segons Slow Food Catalunya, el detectiu i els restaurants Kilòmetre Zero tenen moltes coses en comú. Per exemple, la cuina de Carballo és molt diversa, com els restaurants que formen part de la iniciativa. Hi trobareu des de fondes tradicionals fins a restaurants amb cuina de disseny. La proposta estarà en marxa fins al proper 8 de juny. Artiteca, a Ràdio 4, tots els dissabtes, de 12 a 1 del migdia. Estem avui amb la Roser Romero i la Vinyet Capdet, cadascuna des del seu àmbit, des de l'UPC i des del CET i la Universitat de Barcelona. Però quatre campus, tu no et faries un lío, Isma? No, en absolut. I mira, no voldria agafar la titularitat de comunicar-te això, no? Però, clar, quatre campus, quan tenen especificacions tan diverses, imagina que vols fer un treball de fi de carrera sobre, ostres, doncs mira, m'agradaria saber quines membranes de bosses de buit, doncs tal, això i l'altre i tal, no? Doncs tens uns senyors que en saben molt d'això. Sí, no, està clar. Imagina't que vols que dius, mira, doncs jo se m'ha posat als nassos tenir un tabulador de saturació dels polifenols de l'oli d'oliva en funció de temperatura de cocció. Doncs també tens on desenvolupar-ho. Mm-hmm. Això és realment l'important des del meu punt de vista. El fet de que tots els equipaments públics, i ho sabem no només a través per això, sinó per altres fonts que no en podem parlar, però en el futur ja en parlarem, d'altres acords interuniversitaris dintre del sector de l'alimentació per ajudar també. I això és... Escolta, tu has vist en algun altre país que totes les universitats vagin a una en comptes de lluitar per vendre-li els títols dels estudiants? És que aquesta ha de ser, aquesta ha de ser una metodologia també, no? No ho diguem gaire alt, no sigui cas que em prenguin consciència. De moment discrepàncies no hi ha, eh? Això no. Tenim, us veig ben avingudes, en aquest sentit. Doncs sí, la veritat és que sí. Escolteu, posem valor una mica a les assignatures, si voleu. Mira, em permets a mi, la tinc molt clara aquesta. Vale, vinga, què ha de saber un cuiner sobre agricultura? Què ha de saber? Bueno, ha de saber...
Per què són diferents els productes en relació amb la producció? El tema, de la, per exemple, de l'estacionalitat és molt important, va molt, molt lligat, i sobretot la qualitat, perquè un tomàquet és més bo que si ve d'aquí o ve d'allà, tot aquest tipus de coses. Per tant, i el que costa, a més, aconseguir les coses, també. Com no sé, la llet, per exemple, com s'obté la llet, tot el tema de la higiene de la llet... Per tant, coneixes posar en valor també, és a dir, si jo estic en un restaurant i faig una comanda, no?, per la nit per telèfon i demà, doncs una caixa de llet, no sé què, no sé quant, pim, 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 i tot arriba i no tenim consciència, no?, de que, diguéssim, un litre de llet pot ser molt divers, molt diferent en funció del referent mental, no?, pot ser uterinitzada, pot ser pasteuritzada, sí, fresca... Sí, exacte, saber què vol dir, exactament, vol dir... Per tant, les normatives en quant a conservació, ministerials... Exacte, i què vol dir agricultura ecològica, quan un producte té... el segell de l'agricultura ecològica, què vol dir tot això? Quins processos exactament, no? Sí, exacte, exacte. I... O, sí, bueno, o l'agricultura biodinàmica, que s'ha posat de moda, que hi ha al darrere d'això, perquè moltes vegades no es coneix ben bé. O que és un híbrid, o que és un transgènic, o que és una varietat tradicional, que és una varietat millorada, tot això s'explicarà. Clar, clar. Home, això que deies de la biodinàmica és maca, no? Perquè, dius, si tenim més de 9.000 anys d'història d'agricultura, comptant que la biodinàmica es va inventar en 1907, no? Té raó, està de moda. Es va posar de moda quan jo estudiava, ja fa 30 anys, bueno, estava una mica així, ja ha revifat, però jo ho sento. Sobretot en els viticultors. Però està present, a nivell acadèmic està present? Es menciona, es comenta, es menciona, sí, es menciona. És a dir, les tècniques d'elaboració del 501, el 502, el Steiner, tot això, sí? S'explica el que és, s'explica el que és. Bueno, nosaltres a l'escola tenim una assignatura... Bueno, ara no ho sé, perquè amb els graus nous, però sí que hi havia una assignatura d'agricultura ecològica, això sí, ecològica sí. I l'agricultura biodinàmica... No recordo si sortia o no, però bueno, almenys se'ls diu als estudiants que existeix. No existeix, hi ha diversos llocs on es practica. Però està bé saber el que hi ha al darrere. No, està molt bé, sobretot perquè d'alguna manera el cuiner comença a prendre consciència també de que per damunt d'un creador i un artista també és un pas dintre de la traçabilitat alimentària fins al consumidor final, no? I això comporta gairebé la majoria de les responsabilitats que Sanitat posa al damunt d'un negoci a l'hora de vigilar-lo, no? El fet simplement de que estàs donant de menjar a la gent, no? Com ho van veient els alumnes en el teu cas, Vinyet, això de... O sigui, és de les coses que et diuen quan, o de les que prenen consciència o de les que tu penses, veuràs, perquè quan arribis al món professional, quan palpis el que és la responsabilitat directament... Evidentment, vull dir, dins aquestes assignatures ja estan contemplades dins de la formació professional, però a un altre nivell, no? Molt més bàsiques. Però sí que és veritat que no prenen massa consciència al principi. I quan estan ja en el lloc professional diuen, allò que deia ho he posat en marxa, o tot el tema d'higiene alimentària, el tema de normativa, o el tema de productes, o fins i tot quin producte triar, no? Perquè una mica, que és molt important, tota la part de coneixement de, tant d'agricultura com de zoologia i com de la pesca, no? Que hi ha una assignatura de la pesca també, doncs conèixer tots els tipus de producte i saber quin és el millor per a cada oferta i saber-lo destinar, perquè de vegades no el millor producte que a tu t'agradi més és el que millor et pot anar on l'has de vendre, perquè això ho han de tenir molt clar també. O sigui, el coneixement complet del producte, no només de la família de productes i saber el per què sí o el per què no i quins avantatges té cada producte d'aquests. Sí. I jo crec que hi ha una tendència molt alta cap a la producció ecològica. Jo crec que hi ha uns canvis i hi ha una sensibilitat a nivell social de tendència alimentària i això ho hem d'apretar fort. Aquí aixequen la mà. Sí, jo volia dir... No, i a més, aquesta connexió entre cuiner i agricultor pot fer que el cuiner demani determinades varietats de... Jo treballo en el grup de recerca de millora de vegetals tradicionals i pot ser que el cuiner necessiti un determinat vegetal i demani a l'agricultor... doncs que produeix aquell determinat vegetal. Sí, sí. Però quan coneixes les tècniques de producció... O al tot, revés. És acostar el productor i el cuiner. Clar. Sí, sí. L'exemple de les faves xiulet, en recordes que n'hem parlat mil vegades? Sí, i tant. De dir, escolti'm, jo li pago la fava a vostè, no la deixi créixer tant, que es grani, perquè llavors a mi em proposa un 70% de merma quan la grano, i llavors al final em costa gairebé un euro posar 60 grams de grana que finalment el meu client troba doncs, lleugerament farinós a la boca. No? En canvi, si vostè m'agafa la fava de 10 centímetres màxim, jo li pago 6. Sí. I tot surt millor per tothom, és curiosament. El diàleg que dèiem sempre de ciència i cuina, no? Que està tan de moda i que quan deies, no, tu, amb el Harold Mackey o amb l'Hervé Dix o fins i tot actualment aquí, no? Des de fa
10-15 anys, sí, sí. Tampoc no anem tan vam enrere, tenir, eh? Que va, vam tenir l'Octavi que... Mans fa dues setmanes. Exacte. Vull dir, el Claudi. Sí, el Claudi, perdó, sí, el Claudi Mans i tant. Doncs el que deia, no? Potser el diàleg que queda entre agricultor i cuiner, que comença i que és molt maco, però realment hi és poc, doncs aquí sí que hem de fer, com a mínim, crear aquest punt de ganes d'aquests futurs estudiants i futurs professionals de que tinguin en compte, no?, aquesta part, que és molt important per després poder crear una oferta diferent, diferenciadora, i cap a on va el sector. Vull dir que crec que clar. Això és molt important. Hi ha més bons coneixedors, no ho sé, clar, Roser, si estàs sí. d'acord. Sí, sí, sí. A més, producte és territori i turisme. Hi ha molta cosa que va junta. Sí, sí. I conèixer bé tot això, bueno, és interessant per molts sectors. Sí, hi ha una assignatura que es diu Turisme, Gastronomia i Comunicació. Doncs, que si tot, fem una mica aquesta imatge del primer dia de curs, que no sé si serà a principis d'octubre, suposo, no? No, setembre. Setembre. Aviat. Setembre, a principis de setembre? O... Cap a mitjans. Ah, o sigui, perfecte. Molt sí, bé. Sí. Just per la brema. Posem-nos en el cap d'algun dels estudiants que tindrà la sort de ser un dels 60 triats escollits. Què es trobaran? Quines assignatures tindran al primer curs? Podem fer una mica una menció així? I tant. Sí? Mira, doncs hi ha diferents blocs dins els fonaments. Hi ha una part de cultura, comunicació i societat, gestió empresarial, ciència i tecnologia i cuina i gastronomia. Dins de cultura, comunicació i societat trobem antropologia i psicologia de l'alimentació i de la gastronomia. Aquesta s'impartirà al campus de l'alimentació, sí, Tor Rivera. L'altra, història de la cuina i la gastronomia, aquesta s'impartirà al FET. Turisme, gastronomia i comunicació, també la impartirem al FET. La part de gestió empresarial, fonaments de gestió econòmica i financera. Aquí ja es trobaran amb la realitat, ah, eh? Sí. No us penseu que només... Amb un viver de la realitat. Economia aplicada i sostenibilitat. Ui, ui, ui. Després la part de ciència i tecnologia, que és la de fisiologia i bioquímica de la nutrició, principis de nutrició dietètica, química dels aliments, bases físiques i fisicoquímiques dels productes i dels processos culinaris, i després les parts més culinàries, la part de tecnologia i tècnica culinària, sistemes i processos de producció en cuina i tècniques i elaboracions culinàries. Això seria primer curs. Entre els dos semestres són assignatures de 6 crèdits, algunes d'elles de 3, la majoria de 6, i dividides en 2 semestres. 2 semestres, eh? Déu-n'hi-do. Tu ja tens clar quina aniràs el primer dia? Jo el primer dia de universitat sempre el mateix. Era sí, mirar que no et gastessin gaires bromes. Han d'anar tot, eh? Exacte. Digue. No, on anirien? No, és presencial, no, és molt important. No hi ha opcionals aquí, no? Aquí, no, al primer curs. No, són les optatives. Sí, va a la menció. A la menció de direcció, la d'alta cuina i la de col·lectivitats. Hi ha una segon curs que és art i cuina, que no deixa de ser artiteca, eh? Sí, la podríem, la podríem fer nosaltres. Home, de la mateixa manera, si diguéssim que l'EB, que en català es diu faixa, doncs sí, vale. Molt bé. Escolteu, el perfil de la gent que s'està interessant és llicenciada d'altres carreres, és jove que surt de... Hi ha una mica de tot. Hem rebut més de 500 demandes d'informacions. Ho dic perquè el FET és on estaran matriculats els alumnes, i estem rebent totes les informacions i hem fet les sessions informatives, que per això torno a contestar jo, pobra Roser, que no la deixo parlar. No, ja va bé. I m'han deixat aquí. No, perquè són els que tenen més feina. Tota l'organització la fan ells. És més feina. Tota la part organitzativa, no? I aleshores hi hem fet diverses sessions informatives i tenim uns perfils diversos des d'altres carreres, des de la part de nutrició, hem tingut també la part de química, tecnòlegs dels aliments, fins molts, la majoria, batxillerat. Batxillerat. Sí, batxillerat sí, directament. Sí. I doncs a nois i noies doncs, que els agradava ja el món de la cuina, que la seva opció per fer cuina era el grau superior en direcció en cuina, formació professional de segon grau, sí. Val? Doncs clar... Que no desapareix i que continua en marxa, no, evidentment. No, i que cada un té el seu lloc, vull clar. Dir, és que una cosa no exclou l'altra, a més a més, vull dir, són perfils... I a més són complementàries. Tu pots acabar un grau tercer, un tercer grau, un grau professional de formació professional i accedir directament a la carrera. Evidentment, amb reconeixement de crèdits. Correcte. Evidentment, amb un reconeixement bastant alt, d'uns 60 crèdits, un curs acadèmic aproximadament. Sí, vull dir que una cosa no treu l'altra, però moltes vegades diuen, és que el grau superior de cuina, llavors, quin paper té, no?
O sigui, els dos faran caps de cuina, els faran, evidentment. Sí, si i moltes que... vegades, perquè els nanos de 8 anys també tenen la impressió de que quan aposten a la universitat sembla que apostin per tota la vida i que si s'equivoquen serà per sempre, no? I cada cop tenim menys aquesta impressió, no? A nivell de la formació lectiva del jovent, és a dir, que hi ha molta transversalitat avui dia i que si no, doncs, no tens una cosa molt clara i tens una sèrie de crèdits, els pots aprofitar, no? És a dir, les persones que vinguin de primer o de segon o de tercer de química a fer aquesta carrera, doncs tindran mancances en les tècniques, no? I els que vinguin de les tècniques, doncs quan els diguin, no, l'equilibri de dissolució del permanganat potassi, que una... i diran, oi, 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 saps? Per però... això hi ha el reconeixement de crèdits, correcte, o l'altre hi ha la part de formació bàsica, que ja ho té contemplat així dins de la troncalitat de la universitat, i ja hi ha aquest reconeixement venint d'altres carreres. Artiteca. Dissabtes, de 12 a 1 del migdia, a Ràdio 4, amb l'Andreu Vinyes i l'Isma Prados. I saps com en diuen de la quart de lliure amb formatge a París? No es diu quart de lliure amb formatge? No, tio, fan servir el sistema mètric. No saben què cony és una lliure. Com n'hi diuen? N'hi diuen royal amb formatge. Royal amb formatge, eh? Exacte. Com en diuen del Big Mac? Un Big Mac és un Big Mac, però ells en diuen la Big Mac. Ah, la Big Mac. Com en diuen del Whopper? No ho sé, no vaig anar a cap Burger King. Artiteca. Dissabtes de 12 a 1 del migdia a Ràdio 4 amb l'Andreu Vinyes i l'Isma Prados. Continueu a l'Artiteca. Estem avui parlant de com la gastronomia s'ha introduït ja definitivament a la universitat a través d'aquest grau interuniversitari de Ciències Gastronòmiques i Culinàries. Estem amb la Roser Romero del Castillo i la Vinyet Capdet. Estem una mica posant-nos, intentant fer aquesta petita fotografia o aquesta fotografia que ens pugui orientar de com serà el mes de setembre per 60 estudiants que començaran aquest grau. Dèiem que si no eren masses llocs i tal, està estrictament estudiat això, de que no hi haurà tabalament en aquest sentit. No, ho tenim bastant ben gestionat el tema, i llavors el que farem és, depèn del curs i de les assignatures, evidentment les assignatures marcaran on fer el tipus d'assignatura. Llavors, dos dies a la setmana el primer any estaran al campus de Torrivera i els altres tres dies al FED. I a segon curs ja és on intervé doncs, l'UPC, a Castell de Fels, Escola Superior d'Agricultura. Ben comunicada, això sí, també. Molt ben comunicada, estan molt ben comunicats. Sí. Doncs els dos llocs doncs, també aniran allà a fer la formació específica. El que no podem fer és on tenen els millors espais ells amb la seva especialitat. Clar. És com si anessin a fer cuina a la part d'agricultura, tenint al FED les instal·lacions que tenim. Doncs una mica és el mateix, i el professorat serà l'especialitzat en cada lloc. L'alumne tindrà molt clar l'horari, perdona. No, en absolut. I a més, per dir una bajanada, si heu pensat de posar càmeres directament ja a les aules i doncs, de tot això se'n pogués fer un document tipus vídeo i tal, que doncs, d'alguna manera pogués sortir en televisió, no? És a dir, tenim a un Masterchef, tenim un gran hermano, tenim un no sé què, raó de més, no?, per aquests nois que estan a l'acadèmia i realment doncs, poder sentir empatia amb la seva superació. Donar-li visibilitat allò. Farem 24 un reality. Hores. Un reality, però un reality culinari. Acadèmic culinari. Però un reality de veritat. M'apunto. Home, no, ara, abans de començar jo la llenço. Jo ja saps que soc especialista en tiros a l'aire. Molt bé, Isma. Escolteu, parlàvem una mica de la participació del productor, per exemple. Hem deixat una mica de banda l'empresa. Em sembla que l'has mencionat tu, Vinyet, una mica, que també estava una mica interessada. Heu rebut algun feedback d'empresaris o del sector empresarial respecte a aquest grau i de quina manera l'estan rebent? Sí, la veritat és que la rebuda a nivell de sector ha estat boníssima, molt, molt alta, tant de veritat, molt interessats. A nivell d'alta cuina, els cuiners
Doncs fantàstic, primera que els hem fet, doncs van ser els primers en saber-ho i tot això, però a nivell de sector de restauració i de grans empreses estan molt interessats perquè necessiten cobrir llocs de treball i de vegades doncs, pot ser un professional més complet, no? I estan molt interessats potser en participar-hi, el que necessiteu, contingut, si hem de repassar, si hem de venir a fer alguna xerrada, o sigui, tothom està molt, molt, molt il·lusionat en el projecte, molt interessat i, a més, amb moltes ganes de participar-hi, no? I bé, doncs, a més, jo crec que la credibilitat una mica de la Universitat de Barcelona, la Fundació Alícia amb tot el tema de recerca, l'Escola Superior d'Agricultura i el FED, doncs, són centres de prestigi, doncs, i seriosos i rigorosos, i això jo crec que també dona una solvència, no? I era un, és un tipus d'estudis que crec que calia i calia posicionar la cuina on, si realment hem d'avançar, hem de ser una mica capdavanters d'aquesta cuina, hem de seguir fent base, fonament culinari, perquè si no, Ferran Adrià n'hi ha hagut un, n'hi ha un. I sí que anem seguint tots plegats, evidentment estem tots plegats de grans cuiners, però crec que hem de formar amb molta base, amb molt coneixement, amb molta cultura, aquests nous professionals que seran potser els que faran seguir enriquint la nostra cultura culinària i gastronòmica. És que, a més, hi ha una sortida professional interessant, i és que la indústria alimentària cada vegada fa més plats preparats, plats passats en la cuina tradicional, etc. Llavors, tenir assessors o tenir gent ahir més de que siguin cuiners de formació és molt interessant, perquè hi ha aquests plats. Sí, això és, molt, és una sortida professional de fondo, molt important. Sí, perquè si a més ens fixem, no només en indústria alimentària, sinó el que seria ja en restauració col·lectiva, veiem que dintre de les entitats col·laboradores del grau hi ha nada más i nada menos que Aramark, CERS, Serunion, Sodexo, Clés, Compass i Gate Gourmet. És a dir, et diria que d'aquestes, almenys tres estan entre les més importants del món, i que són col·lectivitats molt potents aquí, no? Potser també té a veure amb l'estructuració que a tal efecte, doncs, encara que no siguin tan avançats gastronòmicament, però sí veiem com a nivell d'oferta lectiva, per exemple, als Estats Units, amb el CIA, no? amb el Culinary Institute of America, i la relació que realment tenen a nivell professional amb moltes empreses, i que hi ha una bona connexió allà entre una cosa i l'altra, doncs això també, potser, quan vam anar allà, no? per veure el grau sobre cuina catalana i cuina mediterrània al CIA, vam dir, ostres, es pot anar més enllà també, potser, no? Vull dir, que hem vist iniciatives arreu del món que potser ens han convidat a unificar tots els sectors aquí i que no es reproduís una jugada de regne de taifes i anar realment a una per treure el potencial màxim que poguéssim. Vull dir, jo crec que és, el que acabes de dir és clau. La relació amb les empreses hi és, ja des de les escoles d'hostaleria, però amb uns estudis universitaris no existia. No. I el treball final de grau jo crec que serà clau per amb aquestes empreses. És molt important que els alumnes puguin fer el treball final de grau aplicat. Clar. O sigui, amb un tema en concret, amb una empresa en concret, a més, un treball en concret, correcte. No? O multidisciplinar, també, vull dir, perquè tenint la possibilitat que tenim, perquè potser un alumne digués, és que estic molt interessat en una cosa molt concreta que deies, no?, comentàvem abans, o amb algun producte, sí, o amb alguna producció, o amb alguna varietat autòctona que diguis, no, és que m'agrada aquest camí, vull diferenciar-me, o un altre amb el tema una mica de territori, o un altre amb la part d'alta cuina, i l'altre amb indústria alimentària, o el que teníem de perfils professionals de la indústria alimentària dins dels departaments d'IMSD, que cuiners, què passava? Que falta una mica aquests fonaments universitaris de base de coneixement científic per anar més enllà en la indústria alimentària. Nosaltres no podem suplir evidentment a un químic ni a un tecnòleg que està a la indústria alimentària ni a un nutricionista per fer uns menús millor per a col·lectivitats. No és aquest el perfil, però sí que serà un perfil més ben preparat en tots aquests àmbits per poder donar una resposta més encertada. Cosa i que més ja, esteu fent a través de les formacions professionals, sí, amb tot el tema de l'educació dual, etcètera, etcètera, que ja ho esteu potenciant també el fet d'interconnectar més de manera evident la formació amb l'empresa, no? És evident, nosaltres partim de, si no tenim relació amb l'empresa, amb el que és la formació professional en cuina, és que no existiria l'alumne ben preparat ni el futur professional ben preparat. Però sí que és cert que hi ha moltes matèries que amb 2 anys de formació professional i pel nivell del grup d'alumne, del grup classe, no es pot arribar enllà, en allà, i aquí sí que es podrà arribar. I és aquí la diferència. O sigui, el fonament universitari en els àmbits doncs, de ciència i tecnologia, sobretot de gestió empresarial i de cuina i gastronomia més enllà, perquè aviam, el de grau superior sobre cuina, evidentment, cuinarà igual de bé. Això clar, sí, no anem aquí. Busquem un plus afegit. I és aquest el que farà el diferenciador. Donareu classes les dues? Sí. Sí?
I tant. I teniu el temari ja preparat i tot. I... Sí. Sí? Mm-hmm. A veure. Bueno, temari preparat. Cal sempre donar-li un canvi, no? Jo donaré la part de tècniques culinàries i porto 17 anys al FET. Com és primer curs, doncs suposo que una mica preparat el tinc, però li donaré la volta, perquè crec que hem d'anar més enllà, hem d'anar més ràpid, l'han d'entendre igual, i en menys temps han de saber-ne molt més. O sigui, concentrat, eh? Però ja va bé, que hi hagi pressió. Li donaré una volta, el que passa més o menys, aviam, igual que ella, vull dir que ja tens el temari preparat. Quasi. Sí, clar. Perquè el tinc al cap, Sí, però el PowerPoint el farem millor, eh? Sí. Millor. Jo crec que s'ha de dirigir al... Amb la nova versió, exacte. Molt bé, Andreu, això m'ha encantat, eh? Jo crec que s'ha d'explicar què és el PowerPoint i el PowerPoint l'ha de fer l'alumne ja directament. Clar, va, que el faci ell. Oh, fantàstic, faci, sí. No, una de les feines més importants és saber treure, analitzar el que t'estan explicant i saber-ho després. És a dir, jo sempre he pensat que tu entens realment una cosa quan ets capaç d'explicar-la. Si la saps explicar és que l'entens de veritat, si no... Això és cert. Sí. Clar, per això... És així. Escolta... És així. Molt bé. En Toni Massanés, des de la Fundació Alícia, s'ho veu amb distància, està molt connectat, està present contínuament... Sí, ha participat activament des del principi també, i a més és un, bueno, ens està ajudant molt perquè té aquesta visió més global i ens ha aportat molt de valor i molt esperit tan crític constructiu que ha fet alguns canvis i algunes aportacions molt, molt positives. Hem treballat molt bé amb el doctor Mario Roviralta, de la part de Nato Rivera, amb la doctora Lourdes Reig, que és la directora, després amb el director de l'escola universitària, el José Antonio Pérez Aranda, i la directora de l'escola hoteleria, l'Anna Ferreres, jo mateixa, amb la Maria Vallanet, que és la directora general del FET, i hem fet equips de treball potents per donar una mica de força, empenta, i donar un grau amb un contingut com es mereix, no? I que realment doni un resultat, perquè podem fer ara i dir totes aquestes matèries les donarem, les impartirem de tal manera sense... i no tenim el punt de vista final de la sortida professional, no? O sigui, això ha de donar una resposta al sector i hem d'aconseguir treure futurs professionals ben preparats i que donin resposta a les dues mencions, no? Que això és molt important, que no hem parlat de l'especialitat una mica, que això crec que estaria bé doncs, dir-ho, no? Parlem-ne. Especialitats. Sí, hi ha dues mencions... Sí, les dues mencions estan aquí la... Perdó. Sí, ara estem cadascú buscant aquestes... Sí, mira, hi ha dues mencions. Sí, tu, Roser, mateixa. Bueno, menció en direcció d'alta cuina i innovació gastronòmica, que és un perfil amb unes assignatures concretes, i després menció en direcció culinària i innovació en la indústria alimentària i col·lectivitats. Perfecte. Que és aquesta part que comentàvem abans. Sí, i aquí cada... Sí, clar, amb els temps s'està manifestant com del perfil d'un cuiner clàssic que sempre hem identificat en un restaurant, estem veient que les sortides professionals que hi ha dintre de l'ofici, les especialitzacions, tenen moltíssima transversalitat. I m'ha agradat una cosa molt que deia abans, i era que clar, que moltes vegades són els responsables de màrqueting o els químics els que busquen com trobar un rendiment en un producte per conservació, per comercialització, per distribució i tal, però d'alguna manera la indústria alimentària havia prescindit bastant dels professionals de la combinació d'aliments que som els cuiners. Aleshores... Jo amb això no estic massa d'acord, eh? Vull dir, nosaltres que treballem, amb nosaltres en el FET tenim molt bona experiència en grans empreses d'indústria alimentària i tenim exalumnes treballant dins. Sí? Sí. I puc dir que sempre ens tenen en compte, sempre ens demanen i fins i tot hem fet algunes col·laboracions directament amb treballs d'alguns receptaris i així. Fantàstic. Vull dir que han tingut en compte i tenen aquesta part de sensibilitat. El que sí que és cert que potser els perfils professionals que hi ha avui en dia doncs tenen poca preparació per entendre una mica quin és el procés de producció de la indústria alimentària. I això potser en aquest nou perfil... Diguéssim d'una part, no? T'ho accepto tot, però d'una part. La importància de la formació dual, no? Que dueu a terme precisament al CET, no? Sí, la formació dual, però en formació professional, clar és un nou repte, allà estarem, intentarem fer el màxim de bé, amb el risc que comporta, perquè tenir l'alumne molt fora de l'escola, doncs clar, s'ha de fer un seguiment molt personalitzat en cada empresa, i després quan ve ja, vull dir, però... Un GPS. Sí, un GPS, sí. Els hi posarem un xip. Clar. Convocatòria de juny són els terminis de la inscripció, des de principis de juny fins a finals de juliol. Tota la informació la podeu trobar a diferents
però si entreu a Turisme i Hoteleria de Formació i Recerca, el CET, a la mateixa web, allà podreu trobar, per exemple, o fins i tot a l'UPC també, a la web de l'UPC també és fàcil de trobar, però en qualsevol cas, per tenir-ho més clar, accessnet.gencat.cat, també a l'apartat preinscripció universitària. Continua l'Artiteca. Artiteca, dissabtes, de 12 a 1 del migdia, a Ràdio 4, amb l'Andreu Vinyes i l'Isma Prados.